Sí, hola, bon vespre. Bé, jo volia fer tenir informació més que res. He tingut coneixement de que s'han iniciat les fires internacionals de promoció turística, concretament a Utrecht. Pobles veïns hi han participat i m'agradaria saber si nosaltres hem fet alguna acció o hem participat d'alguna manera o si en tenim coneixement o si tenim alguna planificació d'assistència a aquestes fires internacionals. Hola, bon vespre. Et refereixes a una fira en concret? La d'Utrecht. A la? Utrecht. Doncs no, o sigui, nosaltres sí que tenim una planificació de fires, però en aquesta concreta no s'hi estava previst anar i per tant no s'hi ha participat. De totes maneres sí que us puc passar la relació de les fires que tenim previstes participar enguany. Sí, t'ho agrairia, Molt bé. perquè ens interessa molt veure quina és la promoció que se'n fa a nivell econòmic i turístic del municipi. I tant, cap problema. Gràcies.